Miri, sempre hi ha algú que ve despistat a un espectacle. Perdoni, perdoni, perdoni. Tots anem despistats a moltes coses. El despiste és general, és a dir, que no aplaudeixi, no fa. Sempre hi ha algú que ve una mica distret i no sap exactament on s'hi fot. Això, i els hi demano que em deixin parlar. Això és un espectacle, com l'he dit, senyor, que es diu Mediterráneo da Capo, en el qual, d'entrada, estic repassant les cançons d'un disc escrit l'any 1971, titulat Mediterráneo, i que integren 10 cançons, totes en castellà. I les estic fent una... Deixi'm acabar de parlar, per favor! I les estic fent una darrere de l'altra. Entenc que vostè no ho entengui. No entendre això realment amb els temps que corren seria realment soberg per part de ningú. Però deixi'm fer l'espectacle així. No sé que estic a Barcelona. Ho sé segurament des d'abans que vostè. I des d'abans que vostè estic treballant per aquesta ciutat i per fer coses. Per tant, li demano que em deixi fer el meu espectacle tal i com està dissenyat. Li asseguro que és la primera vegada que aquest espectacle anant pel món troba algú que diu això. Li dic perquè es pugui sentir orgullós. Moltes gràcies.